Bueno, doncs estem amb el Pedro Martín, que es llança 72 metres, 72-88, 3 llançaments per sobre dels 72 metres i subcampió d'Espanya. Enhorabona, com estàs? Molt bé, gràcies. Doncs la veritat que bastant bé. Conforme anava avançant la competició, anava sentint millors sensacions i bueno, ha sigut un hivern bastant dur, pel tema que tots sabem, però ho hem pogut salvar. Tenim mínima ja per la Copa d'Europa, veiem si es fa a maig. En maig i poc més, a continuar treballant i de cara a l'estiu. Sí, no, perquè ara bé comentàvem una temporada estival intensa i complicada. Els objectius aquest estiu quins són? Bueno, l'objectiu més ambiciós és classificar-nos pels Jocs Olímpics, ja sigui per marca o per tabla de punts, així que farem tot el possible per estar i ser regular per sobre de 73-74 metres i ho intentarem. Molt bé, doncs moltes gràcies i enhorabona, molta sort. Sí, gràcies.